Amb l'arribada del bon temps, l'afluència de gent a les platges de Barcelona augmenta significativament. És per això que ja es poden veure més agents del grup de platges de la Guàrdia Urbana patrullant pel litoral i a partir del 28 de maig s'arribarà al punt màxim d'activitat del dispositiu amb l'inici de l'operació Estiu. Una de les problemàtiques a qui es vol fer front és la venda ambulant. S'hi destinaran fins a 60 agents de la Guàrdia Urbana que hi treballaran de manera específica. Hem de buscar, per tant, una actuació molt més eficaç i molt més eficient. Per això deia que nosaltres intentem anar als centres de distribució i estem intentant de reforçar aquesta tasca, una tasca que requereix una investigació prèvia. Com és habitual a l'estiu, es reforça la neteja, s'incorporen panells informatius i es posen a punt els serveis de les platges. Durant l'operació Estiu es posarà especial atenció a les zones cèntriques de la ciutat, les més turístiques i també es desplegaran dispositius específics per atendre esdeveniments puntuals de gran assistència de gent, com ara les festes majors i festivals d'estiu. Els agents cívics continuaran amb la tasca d'informació. L'objectiu és garantir la convivència i la seguretat de la ciutadania a través d'una actuació coordinada de tots els serveis municipals.